toca repartir, així que... Llavors, intenteu buscar les zones del barri on hi ha més volum de gent, perquè així és més fàcil d'intentar recaptar el màxim de gent perquè vingui aquí, que és el nostre objectiu. Un grup de joves de l'Associació de Lleure Xinoxano ha sortit al carrer per donar a conèixer als veïns del barri del Clot la campanya de donació de sang que porta a terme el Banc de Sang i Teixits. Reparteixen fullets informatius i miren d'engrescar els indecisos. A les portes del camió, un dels nois dona la benvinguda als donants. Jo acabo de començar, però bueno, el que rep és un hola, no sé, senta't, omple el qüestionari i tal. Aquesta iniciativa forma part d'un projecte d'aprenentatge i servei que fan amb el Banc de Sang i Teixits. Combina una part de formació a l'aula amb la pràctica al carrer, tot de manera desinteressada. Ens ajuden, donen un cop de mà, fan de voluntaris i aconsegueixen que en vinguin molts, no només perquè aquell dia hi són presents, que és molt important i que culmina tot el projecte, sinó perquè també entremig d'una de les dues coses han estat fent la publicitat de la campanya, han estat dissenyant cartells, fent totes aquelles eines que estan a les seves mans per aconseguir que aquell dia sigui un èxit. A dins de l'autocar, el donant continua acompanyat d'algun dels voluntaris. Hi ha tasques de tot tipus. Però bueno, la meva funció aquí ara mateix és donar conversa als donants i bueno, aprendre una mica i veure el que es fa aquí. És una cosa que sempre m'ha interessat molt quan tinc els 18 anys, doncs, bueno, la idea que tinc ara és donar sang. És important que vegin, abans de tenir l'edat de poder donar sang, la reacció de la gent que dona sang, per exemple, i inconscientment, mica en mica, ho desvinculen del patiment o del dolor. Un cop extreta la sang, els donants reben un refrigeri per acabar de recuperar-se. Me he quedado sorprendida y es fantástico. La verdad que a los jóvenes se les inculque todo esto. És una forma de potenciar el servei a la comunitat i l'altruisme des de que són ben joves.